pues estén aquí, continúen con la Radio Marató, aquesta meravellosa Radio Marató, que és per agafar tots els programes que fan aquí a Ràdio Despí, i nos acompanyen ni més ni menys el mateix que està aquí. Què tal? Com estàs, Albert Maya? Hola, molt bé, encantat de saludar-te. Molt bé, company. Li pots dir a tots els amics que ens escolten i ens segueixen per YouTube i per les zones de la ràdio de què tracta el teu programa, perquè és Cocodrilo Club, que fa molts anys. Sí. Ara fa poc vam complir 30 anys, eh? És tot un rècord. I a més, va coincidir més o menys amb el nostre aniversari que de la plataforma de podcast iVox em van comunicar que era el segon programa més descarregat en el gènere de música pop-rock. Però dels 5 que van destacar, dels 5 primers programes, el meu era l'únic que es feia en català, que això sempre limita més l'audiència, no? Sí, sí. I també, de cada Apple, doncs em van dir que era el número 1 de descàrregues en l'apartat de història de la música. I el programa és això, és un programa divulgatiu de la cultura musical pop-rock. Que és el més important. I recordeu que aquí, a Ràdio Despí, a les zones de la ràdio i al YouTube, se fa cada dissabte, cada diumenge, de 20 a 22 hores. Teniu 2 hores de bona música tots els diumenges. Aquí, en Albert Maya, Cocodrilo Club, 30 anys que fa ja, que fa aquest meravellós programa per tothom i cada dia ens l'estimem més. Albert, t'estic molt agraïda per estar aquí amb nosaltres i m'agradaria que deixessis un missatge, perquè saps que estem recollint joguines en aquesta Ràdio Marató, sí, perquè cap nen de Sant Joan Despí se queda sense una joguina. Quin missatge envies tu a la gent que ens està escoltant ara mateix del poble, que vagin a la Creu Roja, que vinguin aquí a la ràdio, a deixar aquesta joguina? Digue-li tu aquest missatge. Jo crec que una de les millors coses a la vida, una de les coses que et fan sentir millor, és quan fas alguna cosa pels altres. Almenys jo, quan em demanen un favor, jo em quedo més satisfet que el que he rebut el favor. En aquest cas, els nens s'ho mereixen encara més. I no costa res, la majoria que ens estan escoltant poden comprar una joguina, cadascú amb les seves possibilitats, més cara, més barata, però un detall, una joguina, i fer feliç a un nen. Això serà molt maco i serà una manera fantàstica de començar el nou any. Pues te agradeixo molt que estiguis... Ui, que estan trucant, no paren de trucar. T'agraeixo molt, company, que estiguis aquí avui, Cocodrilo Club, 30 anys de recorregut i els que queden a la mà i a la veu d'Albert Maya. Albert, moltíssimes gràcies per estar aquí en aquesta Ràdio Marató i posaré una estrofeta del teu programa perquè la gent que no la coneixi perquè són molt joves, ja sapigueu, Cocodrilo Club con Albert. Albert, gràcies, company. Vale, un petó, que vagi bé, molta sort. Molta sort, moltíssimes gràcies. Válgame la Macarena va ser l'èxit més important de Los Cheyennes, que deien que eren més salvatges que los salvajes. No van ser tan populars, però molta gent segur que se'n recorda d'ells. És que n'hi havia tants, una a cada cantonada. Era una autèntica revolució de guitarres elèctriques el que es va produir a Catalunya als anys 60. Jo recordo, era molt criu, que cap al vespre, a les 7, quarts de 8, que suposo que era quan sortien de treballar, ells llogaven els baixos de les cases als que volien assajar per dedicar-se professionalment a la música. I hi havia molta activitat, hi havia cents de grups, però només uns pocs van aconseguir una actuació a la ràdio. Llavors els programes estrella de la ràdio es feien cara al públic i els conjunts tocaven en directe per la ràdio. I gràcies a això, alguns van tenir l'oportunitat de gravar un disc i a partir d'aquí sí que ja va començar la seva carrera professional amb bolos, amb actuacions en directe per tot arreu. Ràdio Despí, l'emissora de Sant Joan Despí, et desitja bones festes.